Doncs és aquí. Aquest és l'edifici de l'Ateneu Popular de Nou Barris. Aquesta és l'única escola de circ per nens i adolescents que hi ha a tot Catalunya. Ja tinc ganes de començar. Seré professor de circ de 3 grups diferents. Els més petits tenen entre 6 i 8 anys. També portaré un grup de nens i nenes entre 8 i 10 anys. I també m'han assignat un grup de joves entre 10 i 14 anys. Per un artista com jo, és un autèntic honor ensenyar la canalla. I una experiència nova. En fi, què t'he de dir a tu, que ja portes temps en tot aquest món? L'Ateneu Popular de Nou Barris entén el circ com una eina educativa. Això vol dir que hauré de transmetre valors als nanos, a més de coneixements tècnics, esclar. La veritat és que estic nerviós com un flam. Crec que m'ho passaré pipa amb aquestes tasques. Però sé que anirà bé. Tinc molt bona mà pels nanos, no trobes? Vaig estar molts anys fent dansa i a l'estar de gira ballant en un circ, el cos m'ajudava, tenia condicions i de sobte un cubà doncs em va proposar de si volia treballar amb ell. I jo no és que decideixi, jo és que em passen trens a la vida. I aquest vaig dir, bueno, i no he parat. Jo sempre dic que la tela és com un resum de la corda clàssica i del trapezi. Tu aquí el que pots és, com et diria, ballar amb les teles. Perquè són molt teatrals, les teles. Tu pots fer-ho molt gimnàstic, però si la vols ballar, t'adona molt de joc, perquè és tan tubeta, és un material que igual s'extén com es torna cada petit. Llavors pots jugar molt amb les textures de la tela i amb les formes que tu pots fer dintre d'ella. He sigut molt autodidacta, molt. Que jo el primer dia que vaig muntar les teles aquí em volia morir, les vaig tornar a guardar, fins al cap de 3 mesos no les vaig tornar a treure. Perquè no podia, és que no podia, era molt dur. Tu has de currar molt, molt. És que no pots dir, ai, quina sort, no. Les hores que jo m'he passat muntant-me números amb 4 cursos que havia après, amb tota la xuleta dels apunts, o sigui, sí, m'ho he currat. A mi m'encanta tocar-ho tot, és que de tot n'aprens. Vaig començar amb una persona que venia molt del circ tradicional pur i dur i vaig sortir amb el tanga i la lentejuela. Es fa molt amb circ tradicional. Allà comença, vinga, el número. I jo vaig començar així. Llavors, clar, t'implica que t'has d'espavilar, perquè la meva professió, si no t'espaviles, van sortint. I segon, que jo no sóc de família de circ, per tant, que me lo cuenta? La família em va acceptar superbé, perquè ja, com que venia de la dansa i tampoc tinc família de dansa, clar, ja el susto i el sotrac estava fet. Per això vaig venir bombazo. Venga, el número, que se van a cagar. Clar, quan ho van veure es van morir. Flipaven, clar, jo allò superalta, treballava amb motors, un número supertradicional, me doblava por aquí, el pie me lo ponía por aquí. Clar, ja li deia igual al mundillo, ja, si ja veia allò era com una vacuna. I jo, vamos, superacceptada, superbé, no vaig tenir cap problema. El que estic fent ara són cançons de bressol. Diguem que és un concert. És un concert on hi ha tècniques de circ. Intentem que l'espectador realment es relaxi. No ens importa si s'adorm. Conseguido. Actualment soc mama, que això és molt. És tot un carrerón, és la millor producció que he fet en ma vida.
Organització. És organització. Si més o menys tens clar el que et ve de gust fer, tu pots compaginar. Jo, ara, de mamà, sort que ho he fet abans. Tot el curro aquest. Jo vull viure al 75 i al 70. Quan al 75 estic corrent com una loca. Però la meva intenció és viure. Disfrutar de la vida. Jo, Mònica Alsina, Vet aquí, ja ho tenim! Per fi he acabat de preparar les classes que m'han assignat. Segur que els alumnes queden encantats amb les meves sessions. Miraré que aprenguin a desenvolupar-se en grup i com un equip. Ho farem jugant, treballant i convivint entre nosaltres, perquè aquesta és la base del circ, oi? Els ajudaré a ser creatius i els ensenyaré que per aconseguir les coses cal esforçar-se. Ja veuràs com serà de maco l'espectacle de final de curs que farem al juny. Amb els nens i nenes d'entre 6 i 8 anys farem bola d'equilibris, malabars, acrobàcia dramàtica i xanques. Amb el grup d'entre 8 i 10 anys ja ens atrevirem amb la dansa, l'expressió dramàtica, el trapezi i el monocicle. I amb els nois i noies més grans, els que tenen entre 10 i 14 anys, tocarem una mica de tot, però ja els introduiré en el fascinant món del pallasso. Què? A que si fossis nena vindries a les meves classes? Soc portador d'ofici i pallasso de vocació. És una cosa que em va impactar quan la vaig veure per primer cop. Vaig veure un espectacle on hi havia un quadrant i em vaig enamorar i vaig dir, jo vull fer això. És especial perquè és una tècnica bastant dura i estàs donant el protagonisme a una altra persona. Però quan sents els os de la gent és molt emocionant. Jo vaig començar amb el Diàbolo i a Barcelona un capellà em va dir si podia anar a l'hospital a ensenyar el Diàbolo als nens. Crec que va ser bastant màgic perquè un dels primers pallassos pintats que vaig veure vaig ser jo. És el que porto al cor. El que passa és que tinc tant de respecte a la figura del pallasso que no m'atreveixo a fer qualsevol cosa. Jo el primer cop que vaig veure un trapezi volant em vaig quedar meravellat i és això, jo vull, si puc seguir una mica el camí d'aquests que m'han impressionat tant, ja és un èxit. El somni és superar-se a un mateix, és fer més del que pots fer. Jo he tingut un professor i deia que no teníem que descansar mai per aconseguir les coses. Més que l'art del risc és l'art de volar, perquè és un somni que va dins de l'ésser humà. Llavors, quan tu veus algú volar, admires aquest que està per sobre de les possibilitats. A mi m'agrada fer coses boniques i fer riure la gent. Cada públic és diferent i l'has d'escoltar, és un diàleg. Cada actuació és una conversa diferent. Jo faré circ fins que em mori. És intentar viure amb el que tens, perquè el que m'omple no és tenir diners, sinó és fer circ. Estic fet llenya. Baldat m'han deixat els nanos. No me'n sé avenir de l'energia que arriba a tenir la canalla. Són nens i nenes molt macos tots, Però, noi, qualsevol els segueix el ritme. Mare meva, i això només ha estat el principi. Tinc 9 mesos per endavant, igual que un curs escolar. Menys mal que és només una tarda a la setmana, que si no,
Acabaria que no em voldrien ni per encendre la llar de foc. Però no pateixis, que aquesta nit dormiré com un tronc i demà ja tindré les piles carregades per seguir preparant aquest espectacle tan maco que tenim tu i jo. Per cert, quantes actuacions ens han contractat aquest mes? Totes aquestes? Doncs, aleshores, no val a badar. Del contrari, no ens sortiran els números com volem. Amb una mica de treball i esforç, encara ens trucaran pel proper Circ d'hivern.